L'Olímpic aconseguia un triomf espectacular 4-1 davant el campió del grup tercer, el Gimnàstic de Tarragona. Els de Xàtiva jugaven sense pressió després d'haver aconseguit la permanència la passada setmana. Amb aquesta victòria es prolonga la ratxa fins als 6 partits sense perdre. Que una muestra más de los jugadores que tenemos, del equipo que tenemos, de cómo estamos llegando al final de temporada y yo creo que se me acaban las palabras, ¿no?, para el partido que vemos hoy. Yo creo que estoy contento sobre todo porque la gente ha disfrutado, porque los jugadores han disfrutado, porque yo creo que es la guinda, el partido que nos faltaba, ¿no?, ganarle al campeón por goleada, y la sensación que ha dado el equipo, pues chapo para ellos. Es que es un día feliz para todos, muy contentos. Semana pasada logramos ya el objetivo principal, que es salvar la categoría, y qué mejor manera de celebrarlo aquí con la afición y con un partido contra el campeón, que es el mejor equipo de la categoría, y yo creo que el Olímpic ha competido muy bien. No m'ha estat bé, no m'ha entrat bé i bueno, s'han juntat molts factors. El terreny de xoc no s'han trobat còmodes en ningú moment, la calor, que era la mateixa que feia per a d'ells, i després una cosa important, no s'oblidem, no? Pues al final també no n'hi ha que llevar-li ningú mèrit a l'Olímpic de Xàtiva, que ha fet una segona volta espectacular i avui han sigut millor que nosaltres i res més. Nosaltres estem acostumats a trobar-se habitualment que tots els equips que juguen contra nosaltres tinguin aquest punt d'il·lusió, aquest punt de ganes, i no deu de ser una excusa. Torno a repetir, s'han juntat molts factors, tal volta de forma inconscient pot ser que de vegades, començant per mi fins acabant per l'últim jugador, pot ser que avui hem afluixat alguna cosa, i està vist que en aquesta categoria en el moment afluixes alguna cosa, qualsevol te pot guanyar i te pot guanyar bé. L'Olímpic va iniciar el partit dominant la possessió en camp rival i creant perill. La primera arribada fou al minut 9 amb una passada de Dani Gómez que la defensa aconseguia rebutjar quan Vaquero es disposava a rematar. El control local va baixar i el Nàstic dominava ara. A la mitja hora, Diego Jiménez es va haver de retirar per un problema al genoll, sent substituït per Cortell. Poc després, l'Olímpic tornaria a crear perill amb un córner que acabà penjant Vaquero a l'àrea. Mendoza va rematar en encert, però Tomeu evitava el tant. Al minut 40, el bon joc de l'Olímpic es va veure recompensat. Vaquero llançava rasa una falta lateral. El baló eixia cap al segon pal, on arribà Quique Alcázar, que superà Tomeu. Amb l'1-0 s'arribà al descans. Només començava la segona meitat, el conjunt català va reaccionar i Rangel va haver de rebutjar un córner tancat. Al 55, els locals armaren un ràpid contracolp on Dani va passar en profunditat per a Cortell, que va batre amb seguretat al porter. Quan tot pareixia encarrilat, una errada en defensa va permetre que el Nàstic empatés amb un remat de Xisco Muñoz. El gol en contra li va donar ales a l'Olímpic, que va disposar de diverses oportunitats per ampliar el seu avantatge. Al 77, els visitants fregaren l'empat amb Ferran, però foren els de Xàtiva els que no perdonaren un minut després, quan Àlex Vaquero anotà el 3-1 després d'una assistència de Belda. A falta de 2 minuts per al 90, els catalans es quedaren en inferioritat numèrica per l'expulsió de Pol al tallar amb la mà una ocasió de gol d'Àlex Cortell. La falta fou llançada per Rifaterra, que no va encertar. Sí que ho feia Dani Gómez al 90. Ell anotaria l'últim tant després d'una bona jugada de Cortell, que en aquest cas va exercir d'assistent. Nosaltres som un club que no es pot permetre tindre una derrota com la d'avui. Evidentment, en un partit de futbol jo sempre ho dic, que se poden donar aquests resultats i això és una evidència. Però nosaltres necessitem competir cada setmana per arribar de la millor manera al playoff, i des de luego avui vosotros que entrar al vestuari i veure els jugadors, desde luego no nos fa ningún bé un resultat com el d'avui. Son 31 puntos en esta segunda vuelta. Hemos logrado, yo creo que 3 veces ganar más de 2 partidos seguidos. Llevamos 6 sin perder, somos el equipo en mejor racha de los 20. Yo ya te digo, este equipo, el cuerpo técnico, el secretario técnico, la directiva, todos se merecen haber visto esto y seguir.
Nuestro sueño es disfrutarlo estos 2 días y venir el miércoles y a jugar. Evidentemente tenemos opciones de Copa, pues muy remotas, pero ¿quién te iba a decir que las íbamos a tener a falta de 2 jornadas, ¿no? Entonces yo no le pongo puertas a la ilusión de los jugadores, porque al final cuando quedan 2 o 3 partidos lo que ganan es la mentalidad. Ni técnica, ni táctica, ni físicamente ya tienes tanto virtudes como vicios adquiridos. Entonces es la ilusión de ellos y vosotros habéis visto la ilusión que tienen, ¿no? Aquest triomf deixa l'Olímpic amb 52 punts en la 9ª posició en la taula. Aquesta setmana realitzaran l'últim desplaçament de la temporada per enfrontar-se a la Unió Esportiva Sant Andreu al Narcís Sala.